Bon dia. Com tots sabeu, el passat diumenge, dia 26 de maig, van ser les eleccions municipals i com a tots els pobles per a Traiguera també vam tindre aquesta cita en les urnes. I jo des d'aquí només me queda agrair la confiança a tota la gent del poble que ens va donar el seu vot i en aquest cas que ens permetrà estar 4 anys més a l'Ajuntament de Traiguera. Crec que vam fer una tasca important, una tasca que la gent ha sabut reconèixer i des d'aquí, conforme he dit, l'únic que puc fer és agrair-los a tots que m'hagin depositat aquesta confiança i espero, conforme he fet aquests 4 anys, treballar al màxim, no guardar-me de res. Jo crec que sóc una persona que ho dona tot i ho he demostrat i en aquest cas, aquests 4 anys que me queden per davant, vaig a fer-ho de la mateixa manera i si cap encara, millor possible. Així és que una vegada més, moltes gràcies, Traiguera, moltes gràcies als meus companys, en aquest cas del Partit Socialista, que són els que governaran en mi, i també agrair, en aquest cas, i donar tot el meu suport als companys del Partit Popular, que van fer una gran tasca de campanya electoral i, en aquest cas, la gent ens ha donat més la confiança a nosaltres, però des d'aquí els tendeixo la mà per treballar colze a colze en el nostre poble, pel bé del nostre poble i en prou de Traiguera. Així que des d'aquí, conforme vos he dit, me compromet a treballar pel nostre poble aquests 4 anys que venen i intentar donar el màxim per a construir entre tots una Traiguera millor.